L'any 1922 va començar una expedició èpica. Un equip d'estudiosos recollia cançons que cantava la gent. Ho feien per parelles i anaven a peu, en tartana i fins i tot en mules. Amb molts pocs recursos, van fer el projecte de recol·lecció musical més emblemàtic del país, l'obra del cançoner popular de Catalunya. En tan sols 14 anys, Higini Anglès, Joan Amades, Palmira Jaquetti, Joan Tomàs i molts altres van aplegar milers de documents. Una tasca promoguda per Rafael Patxot i l'Orfeó Català. L'arxiu es va dispersar amb la guerra, però el van reunir a l'abadia de Montserrat l'any 1990. Se n'han editat estos materials. I el Departament de Cultura n'ha digitalitzat els originals. Els podeu consultar a la xarxa i ací, a la seu de la Fonoteca de Música Tradicional Catalana.